Hola, bon dia. Benvingut a aquesta meditació d'afirmacions i gratitud. T'agraeixo molt que estiguis avui aquí. Segueix aquesta meditació de gratitud abans de començar el teu dia. Idealment, al matí, tot just després de despertar-te. Pren-te un moment per passar d'un estat de son a un estat lleugerament despert. Troba una posició còmode, assegut, amb l'esquena llarga i recta. Respira profundament, enviant aire fresc als teus pulmons per a despertar-los. Pots deixar caure les teves mans i braços sobre la falda o al cantó del teu tronc, com et sembli més còmode i natural. Si vols, pots mantenir els ulls oberts o, si ho prefereixes, tancar-los. És possible que a primera hora del matí la teva ment estigui neguitosa o agitada, pensant en el que has de fer avui, el que esmorzaràs, el camí a la feina, les tasques pendents i totes aquelles coses que ocupen la teva vida diària. Neteja el teu cap de qualsevol preocupació restant del dia d'ahir. Deixa passar de llarg tots els pensaments. Adopta una posició d'observador i porta l'atenció cap a la teva respiració. No cal que la modifiquis, només que et concentris en ella, desviant la ment dels pensaments habituals, com si preparessis un llenç en blanc per pintar-hi les noves experiències que t'esperen avui. Afegeix una mica d'intenció i fes una respiració profunda deixant anar amb l'exhalació el neguit que puguis sentir. Potser per temes pendents d'ahir o alguna cita important que tinguis avui. Segueix. Inspira i expira. Col·loca ambdues mans sobre l'estómac i sent el moviment de la teva respiració amb les teves mans. Defineix dins la teva ment la intenció de començar un nou dia. Nota com et sents cada vegada més enèrgic i despert. Abraça la intenció de començar el dia amb gratitud i afirmacions positives que marquin el to d'aquest nou inici. Fes una nova respiració profunda. Agafa aire fresc pel nas i expulsa'l amb força per la boca. Una altra vegada. Inspira profundament, sentint com s'infla la caixa toràcica. I exhala amb energia novament. Mantén les mans al mig de l'estómac, sentint el teu centre energètic. Percep aquest flux d'energia vigoritzant sota les teves mans i distribueix-lo per tot el teu cos amb l'ajut de la teva respiració. Ara repassem algunes afirmacions positives per començar el dia
plens d'energia. Posa emoció a les teves paraules sentint realment la gratitud que flueix a través teu. Independentment de com serà el teu dia, deixa anar totes les expectatives i deixa't portar pel so de les paraules. Pots repetir mentalment o en veu alta cadascuna de les frases després d'escoltar-les amb atenció. Soc suficient. Soc suficient. Soc valuós tal com soc. Soc valuós tal com soc. Soc una bona persona. Soc una bona persona. Sé que les coses em sortiran bé. Sé que les coses em sortiran bé. Soc exactament on haig de ser. Soc exactament on haig de ser. Estic orgullós de qui soc i emocionat per qui seré. Estic orgullós de qui soc i emocionat per qui seré. Estic agraït per totes les experiències boniques que encara estan per arribar. Estic agraït per totes les experiències boniques que encara estan per arribar. Em sento tranquil, sento pau interior i benestar. Em sento tranquil, sento pau interior i benestar. Em permeto sentir-me bé. Em permeto sentir-me bé. Estic agraït per obrir els ulls aquest matí. Estic agraït per obrir els ulls aquest matí. Avui és una nova oportunitat per a créixer i millorar. Avui és una nova oportunitat per a créixer i millorar. Estic agraït per aquest dia. Estic agraït per aquest dia. Sento gratitud per totes les coses bones que hi ha a la meva vida. Sento gratitud per totes les coses bones que hi ha a la meva vida. Cada dia tinc més salut, energia i vitalitat. Cada dia tinc més salut, energia i vitalitat. Em sento segur i confio en la vida. Em sento segur i confio en la vida. Avui faig les coses amb màxima presència i entrega total. Avui faig les coses amb màxima presència i entrega total. Visc intensament cada moment del dia.
Visc intensament cada moment del dia. Estic agraït pel menjar que nodreix el meu cos. Estic agraït pel menjar que nodreix el meu cos. Estic agraït per l'aigua que apaga la meva set. Estic agraït per l'aigua que apaga la meva set. Estic agraït per la casa que em protegeix. Estic agraït per la casa que em protegeix. Estic agraït pel meu cos, que és el refugi de la meva ànima. Estic agraït pel meu cos, que és el refugi de la meva ànima. Cada cèl·lula del meu cos està sana. Cada cèl·lula del meu cos està sana. Sento agraïment de poder experimentar la vida. Sento agraïment de poder experimentar la vida. Estic agraït per sentir la respiració en els meus pulmons. Estic agraït per sentir la respiració en els meus pulmons. Estic agraït per tots els òrgans que em permeten una vida pròspera. Estic agraït per tots els òrgans que em permeten una vida pròspera. Sento gratitud pels meus sentits que em permeten experimentar la bellesa de la vida. Sento gratitud pels meus sentits que em permeten experimentar la bellesa de la vida. Estic agraït per la meva força interior. Estic agraït per la meva força interior. Realment puc confiar en mi mateix. Realment puc confiar en mi mateix. En aquest moment escullo escoltar-me a mi mateix. En aquest moment escullo escoltar-me a mi mateix. Aquesta vida és un regal. Tinc sort de poder-la viure. Aquesta vida és un regal. Tinc sort de poder-la viure. No dono res per descomptat. Aprecio cada cosa i cada persona que enriqueix la meva vida. No dono res per descomptat. Aprecio cada cosa i cada persona que enriqueix la meva vida. Escullo fer el millor d'aquest dia. Escullo fer el millor d'aquest dia. Quan estiguis preparat, inhala profundament fins al teu estómac, aguantant l'aire per uns segons i expulsa'l
amb un sospir. Sent l'energia positiva dins teu. Obre els ulls suaument i que aquest sentiment d'agraïment t'acompanyi durant la resta del dia. Moltes gràcies per ser-hi avui. Namasté.